Hola, refredats de tardor. Sóc jo, el capità Collons, doncs res, no, que m'estic fent unes partidetes al Forza Horizon 4 aquí amb el meu cotxe mesuda guapo. Què? Que quin és? Doncs un Alfa Romeo P3 del 1934, però tot modificat amb materials actuals per com feien en aquella època, podeu utilitzar tant per circuits com per tot tipus de curses en sorra com si fos un rally, que en aquella època participaven en una carrera del que avui és la F1 i després s'anaven a fer un rally amb el mateix cotxe, quins collons. Els tenien tan grans que de fet els hi era mesura difícil pujar-se al cotxe. No, que és broma, XD, ja que si no no cabria ni si no qui caques condueix el cotxe, Mario Bros? No. El condueixo jo, putos domingueros. I veieu el peso casc que porto, que queda bé? O jo, que sa tal vegada és un barret d'aquells tan alts com la potlla d'un cavall, així que millor ni pensar-ho. Ja que tinc una tranca petita però poderosa i clama la pelo de tal manera XD.